contra les forces malignes que intenten atemptar contra el dret fonamental a l'habitatge. Avui han vingut aquí a parlar de transports. Senyors i senyores, transports de quina feina a quina casa. Transports metropolitans, potser perquè marxem a viure fora d'aquesta ciutat, perquè aquí ja no s'hi pot viure. És això? L'habitatge ha d'anar fora del mercat. Ho hem dit. Supervivents som tots i totes. I apareixerem allà on es fa un ús electoralista de l'habitatge, que en aquesta campanya electoral és a tot arreu. A tot arreu. I que no ens diguin que la solució, que no ens diguin que és construir més, que ja han devastat prou el territori, senyors i senyores. De cases n'hi ha un fotiment. El que cal és que compleixin la seva funció social. ¡VPN es la solución! ¡Sí, señores! De fet, davant la inoperància de la classe política, tota la ciutadania està en rebel·lia. Tota. Aquests dies hem pogut veure com massivament per internet s'està convocant per combatre les forces malignes, per aconseguir el dret a l'habitatge, una cassolada ciutadana el 26 de maig a les 10 de la nit a Sant Jaume, als balcons, a les places i al barri. Tothom pel dret a l'habitatge, ens hem de sumar a la cassolada ciutadana. I sisplau, els hi dic, prou d'utilitzacions electoralistes d'un tema com un dret fonamental. Us ho dic molt seriosament. Potser la ciutadania haurà de recórrer al cubotant com a arma d'autodefensa. No volem arribar a aquesta situació, senyors i senyores. No hi volem arribar. L'habitatge fora del mercat, perquè és un dret fonamental.